Moment de saludar Sa Majestat el rei Carnestoltes, que arribarà a la nostra ciutat, i divendres, moment de la sàtira, moment del Cantaval. Ara ja no et dic adéu, des que sóc a l'alcaldia. I ara que jo sóc grandet, ara sé que és la vida. Tenir xatxa i xofer, i ser amic del policia. Ara ja no et dic adéu, des que sóc a Aquesta és només una de les versions que van entonar l'any passat els seguidors del Cantaval. Però què és el que hem preparat per enguany? Nosaltres avui en volem parlar amb Salvador Palomar i Miquel Masip. Bona tarda a tots dos. Benvinguts a l'Avui per Demà. Molt bé, bona tarda. Contra qui dispararà el Cantaval d'enguany, Miquel? Enguany el Cantaval dispararà. No en tinc ni idea, perquè això del Cantaval fa dies que estic buscant a veure algú que em passi les lletres allò per assajar una miqueta a casa, i la veritat és que no trobo ningú que m'expliqui res. O sigui que ara sí que no ho entenc res, ho tenim una mica fotut enguany. Suposo que quan arribem allí, doncs, alguna cosa ens diran o algú, perquè... Que estan tancats en una caixa forta, Salvador, les No, partitures? el que passa és que com que tots aquests processos de creació col·lectiva i anònima doncs van com van. Abans la gent es trobava en un cafè i ho preparava conjuntament. Ara em sembla que funciona més així a cop de WhatsApp. De totes maneres, hi ha algun clàssic. Per exemple, hi ha versions clàssiques, com la versió del meu avi, que sol fer referència a algun tema del propi Carnaval. Anar a cantar a la porta de l'Ajuntament i que sembla que parlar de l'Ajuntament sigui un altre clàssic. I després hi ha un altre que també és un clàssic, que és aquell del Torna, Torna, Carrasclet, que no sé per què sempre s'acaba cantant a la porta del casal d'Espartaferro. Per tant, jo he de suposar que les cançons del Cantaval d'enguany doncs n'hi ha d'aquests temes d'actualitat, de política local... Dic jo que no podrà faltar el que ha passat enguany amb el Carnaval, denúncia inclosa, que... Potser alguna cosa sortirà, vés a saber. A part que sempre queda un espai per la improvisació, si la gent té imaginació i en té ganes, perquè, doncs, com que és fàcil fer unes corrandes sobre la marxa, doncs igual s'hi poden afegir. Escolta, ara sentia, jo us anava a preguntar, quin és el procés de creació? Però és que ara el Salvador em deia WhatsApp. Com ho feu, això? Doncs mira, un fa un trosset de cançó, de lletra, l'envia a un altre, l'intenta cantar, això diu, hòstia, podríem canviar això, doncs via WhatsApp, és el que deia ell. Abans, per fer aquestes coses, doncs s'hagués quedat en els pitjors dels casos en una oficina rònega, però normalment en un bar amb una cerveseta, i ara no, i ara doncs via WhatsApp. No, em sembla curiós, les noves tecnologies que s'incorporen a la cultura popular. El missatge preferit del folklore contemporani es diu: això que m'has passat no hi ha manera de cantar-ho. Tornem a començar i així es produeix un procés de creació col·lectiva que és el que han de ser aquestes coses. Quan m'arribi, quan tingui les mans les lletres, ja veuré a veure si encaixen bé tants WhatsApp junts. Tinc tota l'esperança que divendres hi haurà lletres, sí. Escolta, no sé si hi ha algun requisit, segurament que els nostres espectadors, molts d'ells ja hi hauran anat més d'un any al Cantaval, per qui no hi hagi anat. Hi ha algun requisit? No sé si hem d'anar disfressats, hem de saber cantar bé? No, ganes de passar-s'ho bé, ganes de cantar, i el d'anar disfressat o no, doncs home, és Carnaval, sempre és recomanable, però no és un impediment. Sol que tinguis unes cametes i anava a dir bona veu, no que tinguis alguna de veu, perquè si canto jo l'endemà hi haurà tronada. Així faríem parella, tu i jo, La rua de lluïment, no sé si es faria, igual s'acabarien molts problemes, Mira, podria ser una bona solució. En tot cas, passar-s'ho bé i estar a partir de les 7 de la tarda a les Peixateries Velles per anar seguint el recorregut que es farà pels carrers del nucli antic de la ciutat. No sé si hi ha altres ciutats que tinguin tradicions o costums similars a les del Cantaval. Doncs sí.
perquè això de cantar per Carnaval i de cantar cançons burlesques és un tret comú a moltíssims carnavals. Hi ha llocs on la cosa ja va molt en gros i pràcticament és el tret identitari del Carnaval, penseu, amb Cádiz, per exemple, no? Que sigui una cosa... Hi ha llocs que és una cosa molt més modesta i molt més petita, hi ha llocs on són les societats de Carnaval, les que cada qual té la seva coral, el seu coro, és el cas, per exemple, del Carnaval de Vilanova, que surten a fer les seves cançons, i hi ha llocs com Reus, doncs, en aquests moments és una experiència d'una colla de gent que ho fa i que en altres èpoques, doncs, potser, bueno, segur, perquè n'havien existit més d'un. Per tant, és una pràctica que forma part d'aquest repertori de transgressió i de crítica i de divertiments que té el Carnaval, que va sorgint. Per tant, no és res especialment original, però és un recurs més que tenim. No? Abans parlàvem amb el president de l'EFRAC de com a poc el Carnaval de Reus ha anat perdent aquest component satíric. Vosaltres ho trobeu a faltar com a entitat que justament impulseu, no? La sàtira en el Carnaval? Sí, clar, vull dir, és que, a veure, el Carnaval és moltes coses. El Carnaval és senzillament trencar una mica amb la teva vida diària i fer alguna cosa diferent. Hi ha gent, doncs, que se sent a gust d'una manera i hi ha gent que se sent a gust d'una altra, no? Però per què hem perdut aquest component de sàtira i ens hem centrat en la gresca i la xirinola, que està molt bé, però... La gresca i la xirinola, doncs, vull dir, es fa senzillament sortint al carrer i ja està, no? Vull dir, a la que tu vols, per exemple, doncs, preparar un full satíric o vols preparar unes cançons, doncs necessites treballar-ho, col·laborar amb altres, no calen grans organitzacions, ja et dic que és una cosa que penso que sorgeix molt espontàniament, però bé, evidentment requereix una feina. I aquest component s'ha esvaït una mica en benefici de l'aspecte més lúdic, no? De l'aspecte més de divertiment i de passar l'estona, que també està molt bé, però vull dir, doncs... I en aquest sentit no només és el tema de les cançons. Vull dir, Reus s'havia caracteritzat per una premsa satírica molt potent i en aquests moments està pràcticament extingida. Dues capçaleres, enguany. Dues capçaleres i només en digital. Per tant, amb una difusió interessant, perquè vull dir, també es llegeix, però s'ha perdut aquell component de que es repartia pels carrers i el fet de repartir-lo comportava una acció, no? Vull dir, o bé sorties de mascarots o sortien colles. O sigui que a banda una mica de la desfilada i del passar-s'ho bé i de ballar al so de la música, doncs hi havia tota una sèrie d'accions carnavalesques que s'han anat esvaint, no? I que ara, d'alguna manera, doncs ja van sortint iniciatives, no? Vull dir, la gent que ha proposat aquest joc amb la farina, vull dir, avui presentaven també una dansa que sortirà després del Carnaval, van sorgint coses. Jo penso que bé, que cada qual està muntant-se una mica la festa de la seva mida, que és molt important. I per això nosaltres fa 5 anys que fem el Cantaval, però ja d'abans hi havia hagut una inquietud que amb la colla del Bou que havíem fet algunes intentones que no s'havien entès de cap manera, com és muntar uns Sant Fermins, ja que teníem el Bou, vam muntar uns Sant Fermins per Reus, anaven tots de blanc i tirant xupinazos. També vam muntar una rua una mica característica de portar objectes obsolets o que s'havien retirat de la vida quotidiana de Reus, com les magnòlies, els adoquins, fins al museu, coses, i d'aquí era ja la inquietud de que el Carnaval no ens acabava de convèncer, el Carnaval que es feia aquí, i fer alguna coseta una cosa més satírica, més punyent. Esperem que amb els anys aquesta sàtira es torni a recuperar. Jo els agraeixo molt que hagin vingut aquesta tarda a l'Avui per Demà i a vostès els esperem divendres a les 7 de la tarda a les Peixateries Velles. Bon Carnaval! Moltes gràcies. Nosaltres ens acomiadem.